No ho sé. De moment, no et precipitis. És una decisió molt important i n'has d'estar ben convençuda. Estic feta un embolic. Ja ho entenc. M'estimo el Fidel, però em fa por anar a viure amb ell. Sóc independent, sempre he anat a la meva. A mi em va passar el mateix quan em vaig casar amb el teu pare. Te'n vas penedir? Doncs... Em vaig equivocar. No te l'estimaves? El teu pare i jo també ens portàvem 15 anys. I mentre estava enamorada no m'importava. Però el matrimoni és un projecte a llarg termini. Ja, però Fidel és molt juvenil I té 2 fills. I tu en seràs la seva madrastra. sona lleig. I ho és. Te'n recordes de les putadetes que em fèieu amb el teu germà? Érem uns nens. I jo ho tenia millor, perquè la vostra mare no hi era. Però les dones del Fidel estan vives. Ja, però a la Mai se'm cau molt bé. Oh, sí, i el Fidel és encantador, simpàtic, agradable, si aquest no és el problema. Doncs? El problema és que hi ha persones que arrosseguen amb elles una vida anterior. I si te les estimes, les has d'acceptar a elles i a tota la seva família. Vols dir Que t'equivocaràs, nena. Si et poses a viure amb el Fidel, formaràs part del seu harem. Les seves exdones, les seves exnòvies, els seus fills, els seus amics. I tu?